Volem que el sector artesà sigui protagonista d'aquesta setmana per diverses raons. La primera és que aquesta setmana ens ha d'apropar aquest sector tan important a la ciutadania, perquè aquesta setmana ha de posar en valor tot el valor artístic que té l'artesania en el nostre país i perquè, a més, hem de donar visibilitat en aquest sector important i a nivell de qualitat tan extès a Catalunya, amb tanta tradició. Doncs és una setmana que podrem veure tot el ventall d'activitats que es poden dur a terme en el sector de l'artesania, des de demostracions d'oficis, a rutes arquitectòniques que posen valor tots els elements d'artesania, les rajoles, tots les decoracions en l'arquitectura que veiem en el nostre dia a dia, que a més hi haurà per aquell sector més jove professional de l'ofici artesà intercanvis de coneixements, conferències que donaran molta profunditat al coneixement artesà i per tant posant valors materials, tècniques interessantíssimes per al sector i després perquè tenim un país convidat que és Índia, que amb això ens permetrà també conèixer altres cultures i veure com internacionalment les artesanies són un llenguatge universal.